Avui entra al backstage de Flashback un artista molt conegut al nostre país. Segurament us sonarà per ser el vocalista de La Pegatina durant 20 anys, però el bon noi no para quiet, té molts projectes musicals, ara en comença un en solitari, és compositor per altres artistes i a més també ha publicat un parell de llibres. Avui, 11 de l'11, treu una nova cançó i ens la ve a presentar al backstage. Benvingut, Adrià Sales. Hola, què tal? Com estàs? Bé, molt content. Aquí l'11 de l'11. Aquí al backstage el que ens passa és que ens agrada preguntar com estàs, però no pregunta d'ascensor, que ens expliquis en quin moment vital estàs. Ostres, doncs avui és un dia important per moltes coses. No només perquè he tret una cançó, que és la que venia a parlar d'ella, sinó perquè, a més, hi ha una altra cosa extra... És musical, però és extramusical, que ha passat avui, que és que comencen les eleccions de la Junta de les GAE. Sí. I m'he presentat en una candidatura per representar, en certa manera, tota la meva generació i les que venen darrere, per intentar agilitzar la digitalització i la transparència de l'entitat. Aleshores és com un dia que estan passant moltes coses, l'11 de l'11 és un portal, que és que abans estan parlant aquí d'això. I això, doncs, un dia interessant, una setmana interessant, i el dimecres marxem a Holanda amb La Pegatina, a acomiadar-nos d'allà, després anem a Mèxic, i és com uns concerts així de regal, que estan molt bonics per acomiadar-nos fins al 2026. Clar, és un dia amb moltes emocions, moltíssimes coses, i a sobre l'has triat per treure una nova cançó que és amb Zenital. No estàs com molt nerviós de que tot això passi? Sí, ara estic... Ai. És que estàs com una mica inquiet, et veig una mica, no? Sí, és com... Vale, un moment, he de gaudir això, aquest moment, no? Però és com sempre em passa que vaig mirant al futur i ja estic pensant, no, i perquè després vaig a... El que acabo de fer de dir-vos, no, però després vaig a Holanda, després vaig a... Estic com tota la vida pensant així de... I després ve tal, i després no sé quantos. I de fet la cançó Zenital parla una mica d'això, d'aquesta inèrcia que tenim, no? D'anar fent i no parar mai, que portem amb la carrera musical 21 anys ja, que no ens ha donat temps a mirar-nos des de fora i dir, vale, estem anant cap al camí que volíem o ens hem deixat portar i de cop i volta, ostres, que volíem fer això i ens hem desviat en algun moment, no? I també a nivell personal. I la cançó Zenital parla d'això, de posar-te des de... no, veure't una mica des de fora i dir, vale, anem bé. O, bueno, analitzar-ho una mica d'aquesta manera, no? I valorar si de cop i volta els somnis aquells que tenies quan, jo què sé, tenia 18 anys, que un d'ells era fer la volta al món, no? S'han complert, o no? I ara, clar, i ara amb l'aturada de La Pegatina del 2025, la idea és fer una mica de volta al món, doncs mai m'he atrevit tampoc a fer coses jo sol i ara les vull fer, i és com, per això estic redreçant una mica, per després poder seguir amb La Pegatina molt a gust de dir, vale, no m'han impedit fer coses que jo volia fer, que eren somnis meus que jo tenia des de petit, no? Per tant, aquest 2025 veurem Adrià Sales Rodamón? Sí, amb música i sense. És a dir, ja m'he comprat els vols a Uzbekistan per fer la ruta a la seda. Ostres! Vull anar a Japó, a Mongòlia, a Corea, tot això, llocs on no anirem amb La Pegatina i llocs on s'hi ha d'anar quasi a l'estiu i, clar, sempre estic tocant, aleshores no tinc temps. I després sí vull fer un parell de concerts a Madrid i Barcelona i també tinc un altre repte personal a nivell musical, que era fer concerts jo sol a guitarra i veu, que és una cosa que no he fet mai, que sempre he estat amb els meus companys i és molt guai, perquè al final, doncs, si et desconcentres una mica, per l'altre es concentra, saps? I mentre tu fas equip i així, no? Però, ostres, tu sol. I llavors tinc la idea de fer 5 o 6 concerts així, d'anar-me'n per la península, a cases de col·legues i anar a tocar a bars, així, i provar-ho, ni que sigui, i dir, vale, ho he sabut fer, saps? Com un allò... Clar, és una mica el que et permet aquest temps que us heu donat amb La Pegatina. Anem a situar-nos una mica, 2025 aturada, però l'Adrià Sales no pot estar quiet, treu un projecte musical en solitari, i avui presentes aquesta cançó amb l'Alicia Rey, a Zenital. Sí. També és una balada molt tranquil·leta, és en català. És una mica com et sents tu ara, de dir, després del barullo de concerts amb La Pegatina, de no parar, ara estic com més relaxat? Sí, de fet, quasi tot el disc té una mica d'aquest... No del mateix estil musical, diguéssim, però sí d'aquest tipus de lletres, d'això de dir, ostres, vale, per mi s'acaba com una etapa, no? Arribo als 40 i crec que necessito
relaxar una mica el ritme, no? I tenir més pau, més tranquil·litat. O sigui, ja ho he donat tot a mort des dels 18. I he anat i he fet tot i he fet coses que, bueno, saps? Que no m'imagino... O sigui, jo a vegades penso, dic, a mi em moro demà i fliparia i diria, hòstia, que orgullós estic de la vida que he tingut perquè he fet moltes coses i tal, i jo al final a la vida només li demano que passin coses. O sigui, i és com, ostres, he fet un munt de coses i coses que la gent a vegades ni en una vida pot arribar a viure. Aleshores, molt orgullós, però també ara penso, ostres, necessito una mica de calma, de chill, de tornar, me'n vull tornar al poble, vull estar també amb la família, no sé, prendre-m'ho d'una altra manera i viure-ho diferent. I aleshores, quasi totes les lletres tracten d'això, més o menys, de desaccelerar la vida. El que passa és que aquest projecte musical, doncs hi ha country, hi ha com molts estils musicals a dintre. Sí. També és com una manera de jugar i provar? Sí, és que a mi el country em flipa. Sí, ja està molt de moda, a la ara. Beyoncé també. Ja, Sí. ho sé. Però a mi el country sempre m'ha flipat, més clàssic, el que sí que vaig obligar el Miqui Florença, el de la pegatina de la guitarra, li vaig dir, perquè ell va ser un dels que em va dir Adri, quan graves un altre disc que vull gravar guitarres, tal, no sé què. I vaig dir, bueno, va, però amb la condició que gravis mandolines. Olé! I llavors hi ha molta mandolina en aquest disc, que a mi em flipa la mandolina. I llavors he fet country, he fet samba, he fet balades, he fet, bueno, una mica... Sí, hi ha un parell de rumbes, però més salseres, no sé, coses que a mi em venia de gust fer, però el country és que, bueno... Ja tenia un country, en el primer... Vaig fer com 3 cançons al principi de tot, una amb el Ramon Miravet, un country que es diu Ajudeu-me, que ara només està a YouTube. Igual que a YouTube, no, això no sé si sabeu, que tinc una cançó amb la Rosalia, del 2015, que vaig fer una cançó... Perdona, estic en xoc. Perquè és que em passa que els meus projectes al final conec gent i que a mi em flipen, però encara no els coneix la gent, no? I llavors els convido a cantar i després de cop i pam. Ets el nou Bizarrap. Els convides a l'estudi i aquí munteu la... Hòstia. No, però bueno, i això va passar que el 2015 ella tocava en bars, a l'Alfa en Viu a Gràcia, a diferents llocs fent flamenc. I a mi em molava el que feia i li vaig dir, ostres, tinc una cançó, el que passa que em fa molta vergonya aquesta cançó ara, però bueno, es diu By the Way, en anglès, llavors canto en un anglès horrible, que em fa molta vergonya, i per això la vaig treure de Spotify. La vas treure de Spotify, no? Com la vas treure, només està a YouTube. Començarem a fer un crowdfunding o agafar signatures perquè la tornis a posar a Spotify. Està a YouTube. Qui la vulgui mirar cap al YouTube. Sí, però està amb un nom que era Air Canela, que era un nom que m'havia posat perquè veieu que no està gaire segur tampoc del que feia, i vaig fer un pseudònim aquí. I està com a Air Canela, no? I amb Rosalia, i llavors està allà, és By the Way, i llavors la vaig convidar a cantar i tal, i me'n recordo que em va dir, ostres, no em posis com a Rosalia perquè jo em vull dedicar al flamenc, i clar, això no és flamenc i tal, i bueno, no em posis res. I vaig dir, tranqui, no et poso res. O sigui, no et poso el teu nom ni tranquil·la, saps? Per tant, no hi ha nom de... I posa Rosalia al vídeo de YouTube, però bueno, vull dir que ho ha vist molt poca gent aquell vídeo. Ara la veurà molta gent, Bueno, els hi farà gràcia. Els hi farà gràcia, però vaja, que no tinguin en compte el meu anglès. Clar, i ara parlàvem d'aquesta nova cançó, Sanital, no? Que és una balada molt tranquil·leta i has decidit fer-la en català. Sí. És perquè per tu el català és més íntim? Sí, per mi el català és la meva llengua materna, és en la que penso, no? I les coses més profundes així em surten en català. De fet, hi ha un altre tema en català també, que es diu Ànima Rumbera, que parla de com no m'agradaria acabar. O sigui, bueno, ja l'escoltareu quan surti, però és guai, perquè és com que jo... És un rumbero, no? Un antic rumbero, allò que està allà, que està abuelete i s'ha anat a viure a la muntanya i ja, saps com... Està fet pols. I ja no vols acabar així, no vols saber res de la rumba i de tal, però la gent diu, hòstia, crec que aquest saps tocar la guitarra. Però tu no et veus així, no? Estàs projectant moltíssim i mirant molt al futur. Sí, però a vegades s'ha de projectar el que no és per dir, vale, el camí és aquest. Llavors... És que clar... Control freak, com has dit abans. Sí, control freak, és que ho hem parlat abans. Una mica sí. En aquesta cançó també serà una col·laboració? Ens hem d'esperar un disc de col·laboracions? No, mira, aquesta no és. No, crec que hi ha 5 o 6 col·laboracions. Hi ha un altre tema que surt el 5 de desembre amb una altra col·laboració, que és una xilena que es diu Cancamusa, que havia estat bateria de Mon Laferte i tal, molt guai, que és una cançó indie pop. Uau. I que és molt guai, que es diu La luna no se va a caer, i parla de les baixes passions, d'això que tots sentim de
que a vegades tenim ganes de ser dolents una miqueta, no? Però ens aguantem, no? Clar, i a mi tota la vida m'han criat de ser bona persona, sobretot bona persona, i llavors la cançó intenta dir-me, bueno, No ets tan bo. digues alguna mentideta encara que sigui, home, per favor, saps? Clar, el disc es diu Corazón de Maguey i hem buscat una mica i hem vist que hi ha diverses opcions per les quals tu podries haver triat aquest títol. Vale. Pot ser, o bé, perquè és un restaurant mexicà. De fet, que ho és, hi ha que ho és. un Existeix? restaurant Que ho és. mexicà. Sí, que he estat jo. Sí? Sí, sí, a Coyoacán. Em va donar la idea. Val. Sí, sí. Potser perquè t'agrada molt beure mezcal? M'encanta. Sí, de fet demanem, no sé si ho vaig explicar l'altra vegada, però demanem per Ryder una ampolla de mezcal als concerts. Ostres, Sí. sempre, eh? Sí, Ha de sí. ser-hi. O sigui, aquest any. O sigui, aquest any, perquè a nosaltres ens agrada molt i quan anem a Mèxic és com, ai, el mezcal, que bé, que... Clar, saps, un xupitín abans de sortir tots, no? Com per... I això està molt guai perquè bueno, dona una... Activa, no? I aleshores, aquest any, el nostre road manager, el de producció, el Dani, va dir, ostres, doncs aquest any, ja que després pareu, anem a demanar una Anem a ser una mica rockstars, no? Anem a donar una ampolleta d'això. Una mica I gourmets. així és com us acomiadeu, però amb bon sabor de boca, no? O l'última opció és per la planta. Per què ha sigut el títol? Sí, aviam, la planta és d'on surt el tequila i el mezcal, els Val. dos. I aquesta planta, a més, té una cosa molt curiosa que a mi m'agrada molt, que és que té una floreta La que flor. surt i mor Sí. el dia següent, em sembla Sí, que sí, és. sí. I després, depèn del destil·lat que facis, pot ser un alcohol o un altre, i hi ha molts tipus de maguei, i és flipant anar per Mèxic i veure aquells magueis que al final són com un aloe o alguna així, Sí. no? I és flipant veure'ls allà, o sigui, cultivats, Creixen per tot perquè arreu. és que no ho has vist mai a la vida, és Ahà. com molt fort anar per allà a Mèxic i veure tot camps de magueis cultivats. Llavors et diré que per les tres opcions. És a Mèxic que vas decidir començar o treure el disc en solitari? No, Perquè com no. referències... No, perquè, o sigui, de fet ja n'he tret abans, però jo crec que... O sigui, és que justament la cançó de Corazón de Maguey per mi significa una mica Corazón de Maguey, perquè diu la cançó Por el camino viejo. Por el camino viejo significa quan estàs bevent i se't posa per un altre costat a l'aigua, no? I vas estossegant, no? I clar, i diu, mira, por el camino viejo, diuen els colombians i crec que por ahí, més llocs, no? Por el camino viejo, Corazón de Maguey, com se m'està atragantando el mezcal. El mezcal, clar. Les metàfores així, és que jo una mica enrebaçada. I llavors parla de que m'estava una mica ennogant tant de viatge sense poder-lo pair com viatjar per viatjar, saps? I llavors per això parla de la tornada a casa, d'estar tranquil, i llavors poder fer aquests viatges gaudint-los i dient, vale, ara vaig, gaudeixo, però torno a casa, en lloc d'estar tota l'estona com molt eteri volant així, Amunt i avall, sí. i no enterar-te de res. I a vegades és que m'aixeco jo en hotels i dic, on estic? On vaig estar ahir? És que no sé. Que realment és greu, perquè, és a dir, tu t'has de llevar d'algun lloc i saber què fas aquí, per què, Sí. i una mica que no passi desapercebut, no? Has d'estar aterrat. I a mi em costa estar aterrat moltes vegades perquè, clar, la vida està... I perquè estàs pensant tota l'estona en el futur, com has dit, no? Sí. Llavors em costa i llavors, bueno, si ho canto molt, es converteix en un mantra i acaba passant i ja està. Quan ho escrius, queda allà, no? Sí. Tu tens un bucket list? Et poses com metes o així? Perquè, clar, estàs parlant tota l'estona del futur o de coses que et queden pendents. Potser tens... Tinc llistes, Sí, tinc llistes de coses que m'agradaria fer. Tinc llistes de viatges també, tinc llistes de moltes coses que m'agradaria fer. Tinc llistes de frases que utilitzaré en el futur per cançons. Ah, mira. De frases que se m'acudeixen i dic... Tots són notes al mòbil o escrit a mà? Sí, són notes al Notes mòbil. al mòbil. En mà faig el diari cada dia, si puc. Cada dia, Cada eh? dia. Sí, escrius. parlant de com em sento, una mica fent l'exercici per aterrar, Ah, no? Doncs sentar-me un moment i escriure com em sento, com em trobo. Com que és una cosa per mi, sóc més sincer del que seria si algú m'ho preguntés, diguéssim. Per tant, és una cosa que tu fas sovint, és a dir, tu necessites exterioritzar-ho d'alguna manera, ja sigui cantant, escrivint o parlant amb una mica, entenc, Sí. com per fer-ho real, no? Sí, és una mica això. Jo crec que la que es converteix en paraula, escrita o dita, llavors es comença a fer realitat, no? Hi ha una llavor plantada ja. I és com la mateixa manera que utilitzaves amb la pegatina per escriure cançons, ara que t'has hagut de posar en solitari? Canvia el procés creatiu? Sí, no canvia el procés creatiu, però canvia els temes de les lletres, òbviament, perquè jo sí que a vegades he fet coses personals que després han estat del grup i el grup les ha fet com seves, però clar, hi ha coses que no les he... que les he escrit, però clar, que són
pensant en com a portaveu Del grup. I de coses que pensem tots, d'alguna manera, no? Però clar, ara quan pots escriure coses per tu mateix, busques més a dins i treus coses més profundes i més íntimes. Clar, però a l'hora d'escollir les cançons, per exemple, ara ja no tens un grup sencer que digui aquesta sí, aquesta no. T'ha costat més, aquest procés? No, realment No, el que sí que les he produït com jo he volgut, que això és diferent, perquè clar, no som 9 persones dient, ai, doncs, per què no puixes una mica aquí al baix? O puixes això tal. No he fet el que he volgut i he fet els arranjaments que m'ha donat la gana i ho he produït jo i ha estat molt guai això també de dir, vale, soc capaç. O sigui que això també és molt bonic, de dir, va, soc capaç de produir un disc i que soni guai i no sé, estic content d'això, també orgullós del que he fet. El que ens explicaves és que hi ha una elecció feta en aquest disc que t'ha ajudat el ChatGPT. Sí, això. Això és heavy, Això és fort. Sí, bueno, és que ara toca buscar inspiració No, la veritat és que ho hagués fet jo, però li vaig demanar al ChatGPT doncs això, que m'analitzés numerològicament, segons la numerologia de Pitàgores, l'energia de cada una de les cançons del disc. I aleshores diu, mira, Corazón de Maguey és un 11, o sigui, és un 2 però és un 11, i llavors la vaig posar a la segona. Val. El títol Corazón de Maguey del disc, tenia dubtes amb un altre títol i al saber que Corazón de Maguey era un 11, que és un número mestre, vaig dir, aquesta. Vaig comptar, li vaig demanar a ChatGPT, fes-me l'anàlisi de totes les cançons i així, segons l'energia, explica més o menys com fluiria l'energia, quin seria l'ordre perquè aquestes cançons fluïssin d'una manera així energèticament correcta. Que la gent faci el favor d'escoltar el disc per ordre. Sí, que està mimat, això. Exacte. No, i després el sumatori de totes les cançons fa 55, que és un número mestre, que el 5 és l'energia del canvi i de les noves etapes. Doncs, i és com... Ni pintat, Sí. Clar, i jo no... Al·lucinant, tu. Sí. I després he intentat fer coincidir més o menys les dates de sortida amb les llunes plenes, també. Oh, que guai, tu tens tatuades aquí, llunes, oi? Al canell. Sí, les fases de... Sí. I aleshores, perquè al final la lluna plena té a veure amb el que tu volies intencionar d'alguna manera amb la lluna nova de 6 mesos abans. Aleshores, jo el que sí faig amb el diari, per exemple, és agafar i quan hi ha una lluna plena, veure on estic i anar a buscar en el meu diari el dia de la lluna nova de 6 mesos abans i dir, vale, en què estava pensant? I llavors veus com, de cop i volta, has fet un salt i tot allò que estàs pensant i que estàs desitjant, o sigui, ara fa 6 mesos estava pensant, vinga, va, faig el disc. Que fort, I, no, estava començant a gravar-lo, crec. I va ser com... I de cop i volta veig aquí i ja l'estic presentant, saps? És com... Que fort. I tot funciona així, és bastant boig. El que em dóna la sensació a mi és que no pares de pensar, Sí, que això va molt ràpid al cap. Què hi faig? No puc fer res. Ja prenc triptòfan perquè la serotonina... Clar, has triat 2 dates, el 5 de febrer i el 6 de febrer, el 5 a Madrid, el 6 aquí a Barcelona, a l'Apolo 2, per presentar aquest disc. Són els 2 únics concerts que faràs, en principi. Veus com no, tampoc faig tantes coses, 2 concerts. També tenen alguna cosa a veure els dies, amb la numerologia? Amb el meu aniversari, ja està. Amb el meu aniversari. Explica-ho això, que és una festa, no? Sí, clar, sí, és la meva festa dels 40 anys, però està tothom convidat i llavors, bueno, com que no vull fer no m'agraden les sorpreses, les odio i als 40 és com molt propici que et faci una festa, vaig dir, doncs no vull festes i vaig escriure als meus col·legues i vaig muntar un concert, veniu, pagueu l'entrada i... Pagame! Això serà el vostre regal. Això vindrà els meus col·legues, però vindrà tothom que pagui l'entrada, diguéssim, al Guitar Barcelona, és a l'Apolo 2 i el que he fet és una banda de 8 persones i portaré 8-9 col·laboradors. Clar, totes les cançons que he fet, quasi totes van en col·laboració, llavors venen molts col·laboradors. Estarà molt xulo i tinc moltes ganes de fer-lo i serà una cosa que m'agradaria després potser repetir cada aniversari que faci, que sigui l'únic concert de l'any, saps? Amb tot de col·laboracions i tal, algo així bonic i que sigui un cop a l'any. Segur que si li preguntes al ChatGPT també són dies escollits aquests que has triat. Hi haurà alguna cosa. És que el 4 de febrer sortim d'una moguda bastant xunga d'aquestes astrològica retrògrada de uns Aviam, quants mesos. Marc, si és el meu aniversari. Sí, el meu. Per això, per això és com, no, com que és bo. O sigui, és bo, val. Que hem estat un any i pico patint i el 4 de febrer com que s'alinia tot i
Coincideix bastant amb el Marc Frigola, No per dir res, però... Un any patint? Tan malament m'has vist, No, tia? un any no, però... Un any de preparar canvis. Exacte. No? Diguéssim que és una mica així. A més, per qui no ho sàpiga, l'Adrià Sales també ha escrit cançons per altres artistes, Miki Núñez, Sergio Dalma, la Vico també. Sí. Però volem que et mullis una mica i ens diguis, Vale. si t'haguessis de quedar tu amb una de les cançons que has escrit per altres, quina seria? Mira, doncs, crec que una de les que més m'agrada és la que vam fer amb l'Alicia, de fet, amb l'Alicia Rey, per la Mariona Escoda, que es diu Diria, Sí. i que em va saber veure que no fos single perquè em semblava tan bona i m'encantava, i és un country. Mira. Mira. Fixa't, veus? Bueno, M'encanta aquella cançó. l'haureu de posar en el disc que teniu pendent amb l'Alicia, no? Vaig veure una publicació... Sí. No, perquè feien broma amb l'Alicia... West Valley. Que, clar, Western Valley. Western Valley. Vallès Occidental. Que, clar, jo de Montcada i de Terrassa em dic, bueno, hem de fer aquí un de country, western... A mi em Però sembla Western bé, però Valley. hauríeu de dedicar una cançó a cada municipi. I jo demano una per Ripollet, que ens tenen oblidats. Però Ripollet és oriental, no? És occidental? És occidental. És que veus, ens tenen oblidats, tothom s'oblida de nosaltres, tothom Cerdanyola, i Ripollet què? Bueno, Ripollet, no sé. És molt lleig, però ens l'estimem. Posant de Montcada. Sí, és veritat, Bueno, que és molt maco. no descobrirem aquí el Vallès. Jo a Montcada només anava a tenir cites al cine. Ah, mira, jo a Ripollet anava al CAP, al centre Exacte, mèdic. és veritat. allà Jo sobro ara mateix en aquesta conversa. Bueno, una Ja mica que d'aniversari, una mica de vosaltres Vallès. mateixos. No, 100%. Hi ha algun artista, Adrià, pel qual t'agradaria escriure, que no hagis escrit encara? Sí, molt. O sigui, m'agradaria molts artistes llatinoamericans, sobretot, no? Perquè és una cosa que m'agrada molt. I músics de folk. O sigui, a mi em fliparia, per exemple, fer alguna... O sigui, però juntar-me amb el Jorge Drexler, per exemple, em faria molta il·lusió. M'agradaria de cop i volta fer allò amb... com es diu el d'algun del Callao? Ah, no, Juan Luis Guerra. Oh, Saps, buai, com fer alguna seria així, increïble. perquè sento que tinc molt a veure amb aquesta persona i m'imagino com... A més, és alt com jo, que una mica més potser. Sí, no sembla alt. Sí, és molt alt. I sento com que, no sé, tinc una connexió allà, no sé, m'agradarien molts artistes. Entre els alts us enteneu, no? Sí, Jo crec que sí. m'agradaria amb Lila Downs, gent així de Llatinoamèrica que em flipa. Uau. Amb Natalia Lafourcade, imagina't. Oh, seria Que molt increïble, xulo. és que... Som amb l'Adrià Sales al backstage de Flashback, avui ens ve presentar Zanital, i escolta'm, el test del safreig que fem habitualment al backstage, Ara. ja te l'hem fet? Vale, fem una Vale? altra. N'hem preparat un de Premium pels artistes Premium que heu repetit Vale, al d'acord. backstage de Flashback, d'acord? Vinga. La primera pregunta, una por irracional que tinguis. Home, la por a que tot se m'escapi de les mans, sí, la tinc, però... aviam, és que tinc moltes pors. T'agrada molt tenir-ho tot sota control, eh? Sí, això és, ja crec que ha quedat... Ha quedat molt clar. Ha quedat evidenciat. Ostres, tinc molta por de repetir patrons a la meva vida. O sigui, tinc molta por a això. Uau. O sigui, com que, jo què sé, tens... hi ha un moment que quan ja ets gran ja has tingut diverses parelles i totes... La cita aquella... I acaba passant el Ostres. mateix, no? Hi ha un moment que fa clic i tot se'n va a la merda, tal... Doncs tinc por a que tornin a passar aquestes coses, no? És fort. I tinc por a que se'm consideri mala persona, també. També estàs molt amb aquest pensament al cap de la bona persona. Això ve de la mami. De casa, que t'ho han inculcat, De eh? casa, de peque. Perquè ara que parlàvem de les parelles, però a repetir llocs i cites Ai, sí. amb diferents parelles o no? Jo crec que no hi ha problema en això. Si a mi ho fessin, no, saps? No pensaria, bueno, joder, és un lloc que li agrada. Clar. Saps? Clar. Pues ja està. En plan, si... Si la fórmula Clar. ha funcionat, no? No, vull dir, si és un dels teus llocs preferits, tu vols anar i vols portar... A qui t'estimes, clar qui que sí. t'estimes i ja està, i no passa res. Després, bueno, potser, jo què sé, viatges, potser seria diferent, no? En plan, si vas fer un viatge que va ser idíl·lic amb una persona, doncs no el repeteixes. Clar. Bueno, no sé, jo crec que això és cadascú que faci el que vol. Jo no tinc... No hi tinc tens mania problemes. especial amb això. No, si a mi m'ho fessin, jo pensaria, bueno, no passa res. Vull dir, estàs amb mi ara, saps? La següent pregunta del test del safreig és quin és el regal més estrany que t'hagin fet mai? Ostres, a veure, és que m'han regalat... Mira, una mosquitera. Una mosquitera. Una mosquitera em van regalar per fer la gràcia als meus companys del grup, perquè hi havia una època en què em deien el niño burbuja perquè tot m'afectava i tot tenia com... Ostres. Era una mica hipocondríac, Uh-huh. que no és que fos hipocondríac, sinó que el que passava és que els 3 primers anys que vam començar a tocar molt,
clar, tots els refredats, totes les afonies, tot perquè tocàvem 120 concerts a l'any, que això no fa ningú. Que no és ni sa. I tocaves a les 3 del matí, no dormies i tal, així ets jove, però bueno, al final la gola no aguanta, i llavors, com que els deia, no poseu fred, no poseu tal, o sigui, no tal, i llavors era com que tot em podia, qualsevol cosa em podia afectar, i llavors em van una mosquitera per dormir, perquè no vaya a ser que tal, i tot era així. Però és veritat que després amb el temps, tant que es queixen, he descobert que sóc al·lèrgic als canvis de temperatura. Ostres! Amb la qual ara ja els hi puc dir que, clar, per això no volia jo fred. O sigui, jo és que a mi em poses, ara ve una corrent d'aire o una corrent de calor i em poso a estornudar. Sí, I estic 10 minuts així i ja estic bé. No sabia que existia aquesta al·lèrgia. Sí, jo ho vaig descobrir fa poc i vaig dir, això és el Toma que ja. Jo amb el tema de la mosquitera entenc que no vulguis que et facin festes sorpreses ni regals sorpreses als teus amics, perquè vaya cabrons, És que, clar, jo passo. Però és això de... que tinc molts amics que els agrada molt les dinàmiques, Vinga, anem a... Coses de cau i d'esplai, no? Sí, no, això no. Jo no. A mi portem a un paintball o el que vulguis. Mira, sí, ojo, violència. No, però una mica de cansar-se, tal, no em fer el ridícul. Anem a una popular opinió que tinguis. Una cosa que la majoria de gent li agradi i tu, en canvi, detestis. És que potser massa popular. Ui! No, digue-la. No, mira, jo estic una mica ratllat amb els meus companys d'indústria, de panorama, per tot lo de la Dana. És a dir, a mi m'ha molestat de molta gent que digui ara només es pot... O sigui, fes un post, no vull citar persones, vull dir que cadascú fes el que vulgui, però a mi jo no ho faria perquè a mi no m'agrada. D'això de, mira, és que anava a treure una cançó avui, però crec que s'ha posat tot el focus de l'atenció a la Dana i tal. Però amb aquest mateix missatge tu t'estàs promocionant que hi ha una cançó que ha de sortir. Clar, ja. I llavors em sembla que al final estàs com dient, vale, m'està passant tot això, però que estic aquí, hola, tal, mira el que faig, però jo trobaré la cançó, hola. Aprofitant pel hype, no? I això em molesta una mica, m'ha molestat que, en plan, el focus d'atenció, és a dir, que cadascú el posi on vulgui. I que tots ajudem, i no cal que estiguis tot el rato dient que estic ajudant, no, ajuda i ja està, saps? I que també és important dir que s'ha d'ajudar cada dia de l'any i no només quan passi una catàstrofe com la que ha passat, que és gravíssima, però que durant tot l'any passen coses. I portem molts anys que estan passant, que hi ha danes, i que han destruït pobles sencers a Alacant, a Múrcia, a altres llocs, però bueno, aquesta s'ha popularitzat més, no, diguéssim, i és veritat que hi ha molts més pobles i ha sigut un desastre horrible, que una cosa no treu l'altra, vull dir, s'ha d'ajudar i tota l'ajuda o cosa que es pugui fer per internet està molt bé. Però dic que sempre els músics tendim a aprofitar-nos de coses que passin per fer màrqueting de les nostres cançons. I això és o sigui, resumint, això és el que molesta. La següent pregunta és, quina és la pitjor tècnica que han utilitzat per lligar amb tu? És que no sé si es pot dir, però la pitjor tècnica és una noia que ve cada cop que toquem al Albacete o al Vinyarroc o així, i amb llums LED, o a vegades, abans que hi hagués les llums LED, perquè porta molts anys venint, escriu allà pancartes i posa Adrià, quiero que me comas el... Hòstia! I jo dic, no pot ser. Potser no tan directe. És la cosa que més rebuig em pot donar al món. No, vull dir, no menjar-me, sinó que algú faci això, saps? És que sí. És com cridar-ho als quatre vents, tampoc cal. Clar. Sí. Amb llums LED, perdona. Sí. Què té, un cony dibuixat amb el llum LED? No, escriu. Amb les llums LED ho escriu, no, Adrià, tal. I això és horrible. És molt horrible, allò dels LEDs, de totes maneres, perquè tens un munt de gent davant de l'escenari demanant-te coses i et desconcentra. I clar, has d'esperar a que aparegui tota la frase, t'estan demanant coses, i clar, jo si no porto ulleres, ja l'altre dia vaig anar a un anàlisi d'aquestes i em van dir és que ja començo a tenir presbícia. Ja comences a fer així, dic ja, sí, fa molts anys que no hi veig gaire. Però clar, jo sense ulleres a l'escenari no em puc posar a llegir. O sigui, per tant, pancartes no. I tal. Llavors jo no llegeixo res. I l'altre dia es van enfadar unes noies perquè clar, van començar a cridar, van estar a mig concert demanant que sisplau digués el que hi havia a la pancarta. I al final vaig dir, noies, de veritat és que no ho llegeixo. No ho llegeixo. I a més, vull dir que has vingut a escoltar la música. Sí. Una mica relaxem-nos tots. Era un comiat de soltera por ahí, saps? Molt lluny d'aquí.
La següent del test del safreig. Alguna vegada has utilitzat el fet de ser una persona coneguda i famosa per aconseguir alguna cosa? O sigui, no ho he fet jo expressament, però és veritat que m'han ofert, en plan, jo què sé, pues algun descompte, alguna... En plan, hòstia, que guai que estàs aquí, vinga, t'invito una birra, saps? Perquè això passa. Però bueno, jo no ho considero com aprofitar-se, sinó com pues, algú que li causen gràcia o que, jo què sé, potser les... No sé, pues que li agrada la teva música i normalment em ve amb... hòstia, és que em feu feliç amb les meves... tal, i pues jo, mira... Us vull fer feliç també a vosaltres, no? I pues clar, pues una birra em fa feliç, clar. No direm que no. Clar, ja està. I per últim, quina és la teva col·laboració somiada? Mira, jo el que em passa és que no idolatro molt a la gent, que això és una cosa que tenim. Jo crec que amb el grup a nosaltres ens faria molta il·lusió fer un estopa, que ens faria molta il·lusió. Fa molt temps que ho reivindiqueu, sí. Jo crec que el diari està escrit de fa més de 6 mesos. Sí, clar. És com una cosa que ens faria molta il·lusió com a grup, diguéssim. Jo a mi, en realitat, jo crec que totes les que volia fer ja les he fet. És a dir, a mi em feia molta il·lusió Amaral, em feia molta il·lusió Escape, em feia il·lusió pues, grups com La Vela Puerca, que jo escoltava molt, que són d'Uruguai. O sigui, crec que pràcticament totes les que somiava més fort les he fet ja, sí. Doncs Adrià Sales, moltíssimes gràcies per venir avui al backstage de Flashback. Pots tornar quan vulguis. A veure si ens ho podem muntar per venir el dia 6 de febrer a veure't. Sí. Clar, bueno, perquè esteu Acabem aquí. una mica tard. Sempre. Bueno, a la festa després. A la festa després. A l'after party, que és el meu cumple. Haurem de treure el cap, doncs. Clar. Mil gràcies per venir al backstage. Molt bé, merci. Gràcies. Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.